Bon dia, Pericos. Els resultats de la jornada deixen l'Espanyol a 4 punts de la 6a plaça i aquesta setmana l'equip té una de les visites més complicades de primera divisió, al camp del líder, el Santiago Bernabéu. Es un partido para disfrutar. Y vamos al Bernabéu con ganas de disfrutar, de hacer buen partido. Es un campo muy difícil, el Madrid es el Madrid. Vamos a hacer lo mejor posible, cada uno en su tarea lo mejor que pueda y a competir. El gadità que es va formar a la cantera blanca creu que la derrota davant la Real Sociedad no afectarà el grup i que l'equip només necessita temps per donar un pas endavant. Sí, claro, todavía estamos en proceso. Esta temporada hemos tenido muchos jugadores nuevos, entrenadores nuevos. Estamos cogiendo la idea de para ser un equipo compacto, que a la larga sea un equipo muy competitivo y que esté ahí arriba. Y todavía eso requiere su tiempo, eso lleva su tiempo el proyecto. Sí que es verdad que somos capaces de ganarle haciendo un buen partido a cualquiera, porque es un equipo que trabaja bien, entrena bien, trabaja bien y por eso podemos ganar muchos partidos, pero eso lleva su tiempo. El vent i els lesionats han centrat l'entrenament d'avui. José Antonio Reyes no s'ha exercitat per unes molèsties als isquios de la cama esquerra, mentre que Javi López, que reapareixia amb el grup, ha hagut d'abandonar la sessió per un cop a la zona pretibial de la cama dreta. Víctor Álvarez, per la seva part, tampoc s'ha pogut entrenar per culpa d'una gastroenteritis. La resta de tocats segueixen amb les seves pautes de treball. Per acabar, fem un repàs al cap de setmana. El filial va aconseguir ahir un treballat empat a 0 al camp de l'Hospitalet. L'equip de David Gallego va jugar durant més d'una hora amb un home menys per l'expulsió de Pipa. És 13è amb 28 punts. L'equip ha competit molt bé en un contexto con un campo seco, con un jugador menos, con aire. Bueno, se han dado muchas circunstancias, por lo tanto estoy más que orgulloso de mi equipo. Mucho. El juvenil va guanyar per 0-2 a l'Atlético Baleares i el femení va perdre dissabte passat davant l'Atlético de Madrid per 1-2. La nova incorporació d'aquest mercat, Luana, va fer el gol de l'Espanyol. Podeu seguir informats a www.rcdespanyol.com i a les nostres xarxes socials.